Us trobàvem a faltar. Enyoràvem marxar corrents de classe per arribar a l'assaig i dinar ràpid per poder començar. Enyoràvem els mocadors al coll mentre ens enfaixem i el suport de les voltes de la faixa. El sol que ens escalfa les espatlles mentre rebem els novatos i novates que arriben cada dia. El vent del pati de l'enginy que ens colpeja els braços cansats de voltar cada prova. Enyoràvem l'escalfor de la pinya que ens acull, envoltats de camises mossegades. La suor a cada assaig, mentre els peus descalços trepitgen el terra fred. Aplaudir després de cada prova i la veu del cap de colla sobre el silenci. Enyoràvem els reptes que superem i el caliu d'un post-assaig. Enyoràvem les estones a la Teresa, les partides al futbolí i els enredos de dijous totes juntes. Enyoràvem els nervis de cada plaça pintada de verd quiròfan i l'eufòria conjunta de demostrar el treball fet. L'esforç comú, la celebració després de cada castell i cantar l'himne a ple pulmó amb la mà al cor. I ara, que ho tenim tot, només ens faltes